Què tal, amigues, amics, benvingudes, benvinguts una vegada més als vídeos que vaig penjant a les xarxes. Ja sabeu, a l'Instagram, al Facebook i també en el YouTube. Parlant del YouTube, aquí us deixo una captura de pantalla precisament perquè veieu que podeu entrar i anar triant els vídeos amb molta més facilitat que les altres xarxes que has d'anar pujant i baixant. El meu nom en el YouTube és Josep Andújar, us subscriviu i també quan faci un vídeo nou, doncs després podeu rebre un avís. És totalment gratuït. Avui heu vist la careta d'entrada, que hi tenim dues persones entranyables, que són els germans Clarà, en Quimet i en Joan, i precisament els he tret avui perquè puguem tornar a escoltar les seves veus. Arrel de què? Doncs arrel d'aquest casset que es diu Noctàmbuls sense fronteres presenta ganxons per Ruanda. Tot ve a partir d'una campanya benèfica en la que també va participar la nostra ciutat des del Palm Beach i amb aquests noctàmbuls sense fronteres, que ja veureu a la foto que hi ha el millor de cada casa. Jo crec que el disfrutareu, l'he pogut tornar a recuperar després de 30 anys en què es va editar i doncs me l'han subministrat la Susi Morató i la Bell Market, moltíssimes gràcies. Doncs res més, ho deixo millor amb un vídeo en el que explico millor ja amb guió tot el que vull dir. A més també veureu imatges de la discoteca del Palm Beach i, en fi, i alguna més que serà com una sorpresa que hi he afegit. Ja sabeu, com sempre dic, que, si us plau, compartiu si us agrada, i així podrem fer que el vídeo es viralitzi. Doncs res més, moltes gràcies per la vostra atenció, us deixo amb el vídeo, fins la propera, adeu! Com ja sabeu, en Joan i en Quimet eren fills de la Montserrat Estanyol, de Can Ralet i en Salvi. Bé, en realitat es deia Joan, sempre dedicats a la restauració. Ja que hi som, podem començar amb dues postals precioses que segurament no haureu vist mai, o almenys per mi eren inèdites. Que bonic que era el bar Montserrat amb aquesta imatge tan kitsch de l'establiment dels anys 60, abans de les darreres reformes. En Joan era del Barça i en Quimet periquito com el pare, i sempre havien jugat tant en el futbol base, en la competició com en equips de veterans. Quan als restaurants, en Quimet es va quedar a Can Salvi i en Joan va obrir les graelles. Amb en Quimet sempre vam coincidir més per proximitat, per la feina periodística amb la política i perquè em contractava per cantar als seus locals. A principis dels 90, quan vaig ser director del Palm Beach, vàrem obrir el primer karaoke al Niu, la part rodona de l'edifici, i on darrerament hi havia el Dorado Mar i teníem el que anomenàvem Cafè Jazz, on organitzàvem algun sopar de crisi i concerts amb grups locals de tota mena de gèneres, com podeu veure en aquestes fotografies. Quan vaig marxar, la Bell Market i en Jordi, un músic i discjòquei molt dinàmic, el van traslladar a aquest espai, i allí s'hi reunien els que es varen autoanomenar Noctàmbuls sense fronteres. Era un dels diversos ambients de la discoteca que podem veure i que segurament us portaran bons records, malgrat que també veureu l'estat actual, que és realment lamentable. Tornant al tema que ens ocupa, en el contingut d'avui, aquest 2024 farà doncs 30 anys de tot plegat i coincidia precisament en què es van fer concerts per Ruanda, arreu del món, arrel del genocidi perpetrat en aquell país africà per la ètnia Hutu envers els Tutsis, que va generar prop d'1 milió de morts en 100 dies, majoritàriament a cops de matxet, a més de milions de desplaçats, imatges esgarrifoses que varen donar la volta al món esgarrapant les consciències. I un grup de clients que feien colla i que a darrera hora i cantaven karaoke, varen decidir recaptar fons per fer la seva aportació econòmica a la causa enregistrant aquest casset, autoanomenant-se Noctàmbuls sense fronteres, que varen posar a la venda i que he pogut recuperar i digitalitzar. He deixat la portada fixa perquè els aneu identificant. Alguns ja no hi són. Entre altres s'hi pot veure en Quimet Clarà, l'Albert Morros, en Jordi Budó, en Josep Rius, en Josep Maria Alejandre, en Joan Lloberes, la Lourdes, en Joan Clarà, l'Emília Albó, la Bel Márquez, en Pepe Giró, en Pepe Fernández, en Fonso Carreras, en Josep Jiménez o en Joan Amargant. També hi varen participar altres com en Càstor Pérez o en Tete Valls.
De tot aquest elenc de personatges peculiars, de moment he triat 2 cançons i els 2 intèrprets, i no descarto que més endavant en puguem recuperar algun més. Recordeu que eren aficionats, i que en ser per una bona causa es perdona si hi ha alguna desafinadeta. El més important és el document, i que puguem recuperar les veus d'aquests amics que varen marxar prematurament i que en vídeos com aquests els puguem recordar i fins i tot emocionar-nos. Ella hi va estimar tant, jo me l'estimo encara. Plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir, era tot el meu món llavors. Quan a la llar cremava només paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre. Tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants. Històries d'amor, somnis de poetes. No en sabia més, tenia 15 anys. Ella, qui sap on és, ella, qui sap on para. La vaig perdre i mai més no he tornat a trobar-la. Però sovint al fer-se fosc de lluny m'arriba una cançó. Velles notes, vells acords, velles paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre. Tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants. Històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, teníem 15 anys. Sentado en el quicio de la puerta, el pitillo apagado entre los labios, con la boina calada y en la mano una vara nerviosa de avellano.
que recuerda su frente limpia y clara. Quizá la primavera deshojada, el olor de la pólvora mojada o el sabor del carbón mientras picaba. El abuelo fue picador allá en la mina y arrancando negro carbón quemó su vida. Se ha sentado el abuelo en la escalera a esperar el tibio sol de madrugada, la mirada clavada en la montaña es su amiga más fiel, nunca le engaña. Temblorosa la mano va al bolsillo, rebuscando el tabaco y su librito, y al final, como siempre, murmurando que María le esconde su tabaco. El abuelo fue picador allá en la mina y arrancando negro carbón quemó su